estem encara treballant eh, per a poder, eh, diguem, entenguem en l'expressió, rematar aquesta eh, proposta de reforma eh, fiscal i ho anirem tancant en els propers, en els propers dies. Val? Respecte a les declaracions de la ministra, òbviament eh, crec que hem sigut, som tots conscients d'aquesta incongruència en el sentit eh, de que, evidentment, les forces progressistes eh, mai ens hem decantat per la rebaixada d'impostos. Per això, com deia en la primera eh, resposta, estem buscant aquest equilibri en eh, la proposta final de la reforma eh, fiscal, al igual que ha fet el govern eh, central eh, recentment, no? que va ser, va ser ahir. Eh, per tant, el que estem buscant és equilibrar, eh, com deia, el els ingressos, no? perquè evidentment quan es fa una rebaixa fiscal a la gent que realment ho necessita, que és el que hem proposat, que és a les rendes baixes i a les rendes mitjanes, eh, val, eh, això també suposa un de, o sigui, van detriment dels ingressos de les arques públiques i per tant hem de trobar i manera, com deia, d'equilibrar els ingressos eh, i que té a veure segona part que volem estudiar. I això és el que faria eh, que fora, eh, si no se fera, que fora incongruent, que és el que diu eh, la ministra. Per tant, nosaltres no ens sentim al·ludits en tant en quant continuem treballant i ahir mateix a les tres forces del, dels grups del Botànic van aprovar precisament una eh, resolució en el debat de política general que apunta precisament a no tindre aquestes incongruències.